La setmana passada, el Col·legi de l'Arquitectura Tècnica de Girona presentava les dades d'edificació corresponents al 2023. Avui tenim amb nosaltres el seu president, el banyolí Antoni Bramon, que ens parlarà una mica d'aquesta radiografia pel que fa a l'edificació l'any passat a la nostra demarcació, i acabarem, evidentment, focalitzant-ho en el que més ens interessa, que és la nostra comarca, la del Pla de l'Estany. Antoni, gràcies, benvingut. Gràcies a vosaltres. Bé, primer de tot, explica'ns una mica aquest estudi que feu, una mica en quina voluntat la feu, per què us serveix aquest estudi? Fa bastants anys, diguéssim, que el Col·legi d'Arquitectura Tècnica, diguéssim, va fent cada principis d'any, doncs, va donant unes dades, bàsicament són d'habitatge, diguéssim, no l'edificació en general, sinó l'habitatge. Val. Perquè són dades que podem donar més bé, perquè dintre de l'habitatge hi ha uns certificats finals, tal, unes altes, vol dir que la cosa és molt més precisa. Perquè tot l'altre, doncs, hi ha moltes reformes, moltes coses, que costa bastant de portar l'estadística ben feta. I des de... Bàsicament, ara en aquest nou moment, que és la primera vegada que jo em toca fer, diguéssim, aquestes explicacions, que fins ara, doncs, ho feien els presidents anteriors, doncs fem aquesta roda de premsa explicant com ha anat. Doncs, clar, lògicament és una dada important per saber, bàsicament, dues coses. Lògicament, com ha anat l'any passat, a nivell d'habitatges, perquè quan es fa el certificat final d'obra, diguéssim, tens una dada molt ferma, vol dir que allà s'ha creat habitatges nous. De fet, inicialment va sortir, és veritat, va sortir més de dir quants habitatges nous s'han fet a tota la província de Girona, doncs això és una dada important també a nivell focalitzats en habitatges. Doncs en aquest cas, doncs, són habitatges fets, s'han fet el certificat final d'obra el 2023, per això són habitatges creats de nou. Després també hi ha una altra part de l'estadística, que és la com irà a partir d'ara. No és futurible, diguéssim, no és allò que m'hagi d'inventar el futur, a mi em sembla que no, és com que abans que s'acaben els habitatges hi ha els encàrrecs fets de moltíssima gent i els visats fets per part del nostre col·legi, doncs tot això ja ens dona unes dades de com irà, per exemple, aquest any que ve, inclús l'altre. Sí. Això crec que té bona incidència, té bona expectativa de saber com irà, perquè és una cosa dir com ha anat i l'altra és dir com irà, doncs va per aquí i va per allà. Ara després ja ho explicarem. I no sé, en general, d'alguna manera, podríem arribar a dir que si veiem, no sé si després us podrà veure, si veiem les estadístiques, les gràfiques, per exemple, dels últims 10 anys, diguéssim que podem dir, perquè ja tenim estadístiques molt més, des dels anys 87, em sembla que tenim les estadístiques, que es veu clarament l'evolució. Però, per exemple, ara aquests últims anys, per exemple, estem veient que tenim de 2015 fins ara, doncs estem veient que des del 2015 va començar a haver-hi una pujada fins al 2017, el 2018 va haver-hi una baixada important, tema de materials i com saps, després amb molt Covid ha variat, no va interferir tant, lògicament que tot això, després va haver-hi una gran remuntada d'aquest 2019 fins al 2021 i després per tema de la pujada d'increments i la pujada dels materials, l'any 2022, del 21-22, hi ha hagut una gran baixada. Del 22-23 hem fet una altra remuntada perquè d'alguna manera hem vist que es poden fer, doncs, encara que els materials hagin pujat i tot plegat, si la cosa, veus la tendència que té i tot això, diguéssim, la gent, doncs, els constructors, promotors, doncs, diuen, home, si les coses estan més o menys estables, encara que pugi una mica... Tens una certa seguretat. Esclar, tens una seguretat per fer-ho. El problema és aquesta inseguretat que es marca tant pandèmies com aquesta pujada de preus per culpa de les guerres. Clar, pensem que tornem a estar en una altra guerra aquí entremig. No sé què pot passar, però d'entrada, lògicament, les guerres toquen el mercat i molt fortament. Però bé, esclar, indica aquestes coses, vull dir que d'alguna manera és això. I després tenim totes les edicions que fem, és bàsicament fem amb obra nova, amb rehabilitació, que ja us explicaré una mica més tard, i que en rehabilitació és bastant més inexacta, perquè fins on arribem a una rehabilitació, a una reforma,
una reforma integral, una forma parcial, se'ns costa molt de fer una estadística. A més, costa molt de fer una estadística. I més, no tenim les dades bones en aquest sentit perquè no tot va avisat. No tot tenim control nosaltres d'això. I el tema de la rehabilitació, el que sí que podem dir és que, com que més o menys tots els anys hem seguit més o menys la manera, podem dir la tendència que ha tingut. Això sí que ho podem dir-ho. Doncs és així. En tot cas, aquesta rehabilitació també ha crescut, igual que el nombre d'habitatges acabats? No. Ha sigut bastant menor. Sobretot ha sigut una mica, diríem, una dada negativa. La positiva és aquesta d'habitatges nous, però la negativa és que la rehabilitació, que semblava que inclús amb els fons Next Generations tindria una embranzida en aquest sentit, i no ho hem acabat de fer bé, això. Diguéssim, la gent no sé per què, la societat, ho hem explicat malament, perquè també tenim part nosaltres de part, en el sentit de poder-ho explicar bé i de controlar les coses que es demanen a nivell dels fons aquests a la Generalitat, doncs sembla que no hem convençut a la gent ni... I aquí, bueno, no sé, podria fer una crida que realment estaria bé que... I crec que és un bons ajuts, que bàsicament amb obres importants com amb blocs de pisos, que doncs canviar les obertures, o que hi hagi temes d'humitats, o temes d'afegir, doncs diguéssim, elements perquè hi hagi més bon resultat energètic. Doncs tot això, que està molt ben regulat i que es pot demanar amb uns certs paràmetres que hi ha d'ajuts, em sembla que a través de la ciutadania o tots plegats no hi hem confiat, no sé per què, i jo faria una crida que realment val la pena, perquè són uns fons que venen d'Europa que val la pena aprofitar-ho. Altres comunitats que hi ha hagut, espanyoles i tot això, bé, val a dir que Catalunya més o menys igual que Girona, tots més o menys anem igual, però per exemple en altres llocs, com per exemple el País Basc, Cantàbria i tot això, que ja estan més acostumats a potser a resoldre aquest tipus de coses, sembla que ha anat molt millor. No sé per què aquí tenim una dada, però això fixa't, és una dada negativa en aquest sentit. Abans d'entrar amb les dades del Pla de l'Estany, perquè no vull quedar-me sense temps, per tancar una mica aquest capítol més a nivell global, a més de comarques gironines, i tornant al que era aquesta positiva dels habitatges acabats, hi ha alguna tipologia d'habitatge que hagi crescut més que d'altre en aquest sentit? Fa pujar molt el nombre d'habitatges quan fas un bloc de pisos, lògicament. Caseta a caseta és una cosa, però realment aquí hi ha hagut una mica de barreja de tot. Hi ha hagut bastantes casetes o cases aparellades i tal que s'han pogut realitzar. Per tant, ha sigut equilibrat. És equilibrat en aquest sentit. Cosa que no ha passat en altres comarques, eh? Per exemple, veiem una cosa molt estranya, que per exemple, a l'Empordà, realment edificis nous i tot això, cases noves o bloc de pisos, quasi bé ha sigut molt nul. I la rehabilitació ha anat una mica més elevada. Per exemple, al Baix Empordà, doncs realment tenen un nombre molt elevat d'habitatges creats. I això és tant a la Garrotxa una cosa, que també ha sigut bastant just o plegat, i el Ripollès, la Selva, que em sembla que ha anat bastant bé. És molt heterogènia, no és una tendència que totes les comarques van seguides, no. Perquè dic que a vegades aquesta tendència canvia molt el fet que hi hagi, jo no sé, es fan dos blocs de pisos de 40 pisos cada un. Clar, això ja et fa canviar. Dispara. Dispara, però bé, no els tenim nosaltres en aquest cas, i respecte a l'any passat ja heu vist la diferència que tenim. Anem al Pla de l'Estany, perquè sí que entenc, bé, almenys he mirat les d'aquest any, potser caldria mirar la tendència i no sé si les dades d'aquest any també són conseqüència o no, que potser anys anteriors no hi havia hagut tanta activitat, però el que sí que he pogut veure del 2023 és que el Pla de l'Estany és on més va créixer la construcció d'habitatges nous, és la tercera comarca on més habitatges contractats hi ha darrere el Baix i l'Alt Empordà, i és també la segona comarca on més va créixer la rehabilitació, que es va passar de 40 el 2022 a 60 el 2023. Per tant, imagino que les dades del Pla de l'Estany les interpreteu en clau positiva. Sí, són bones i la tendència és aquesta. Com he dit abans que podem dir-ho, doncs si diguéssim, ens agrada molt aquesta gràfica que va pujant al seu ritme i no pas fa aquests dents de serra, que sempre és un problema, perquè ara sembla que sí, però ara sembla que no. Doncs
té aquesta tendència. A veure si això se'ns estabilitza. Ja dic, els mercats, les guerres, tot plegat d'això fan variar moltíssim aquest tipus de coses, però si realment es manté una certa estabilitat, irem seguint. Si, per exemple, els tipus d'interès també es mantenen a nivell de bancs, sembla que la cosa es manté, encara que sigui doncs, un percentatge que no és tan elevat. Jo ho comentava l'altre dia, com vam comprar un pis a casa, pagàvem un 14% d'interès. És a dir que un 3%, el que sigui, no és que no faci moure, diguéssim, la compra de l'habitatge. Per això que el que sí que fa moure la compra és que realment hi hagi aquesta estabilitat. Tant els mercats, els bancs, tot plegat que hi hagi aquesta certa estabilitat, doncs fa que tot això funcioni bé. Esperem que es mantingui així. I això vol dir positivament irem augmentant. Sí que volia incidir en una dada i després l'última pregunta et deixaré per si vols comentar alguna cosa més que ens hàgim deixat. Entre aquestes dades del Pla de l'Estany, sobretot sobta, o si més no, doncs és una dada que crida l'atenció, aquesta xifra d'habitatges nous acabats, perquè no és que creixi de forma moderada. Però ja dic, ha coincidit... Pràcticament es dobla. Ha coincidit amb una sèrie de coses. Vull dir, són projectes que ja deu fer com 4 o 5 anys que han començat... I han coincidit que s'han tirat endavant al mateix temps. Sí, s'han tirat endavant al mateix temps i ja ha coincidit amb això. Però bé, vol dir que està... Ojalà puguem donar aquestes dades sempre, vol dir que s'estan coguent les coses sempre i ho va tirar endavant. En tot cas, doncs, el nombre d'habitatges nous acabats ha passat dels 44 del 2022 als 85 del 2023, per tant, és més d'un 90% d'increment. Pràcticament estem sense temps, però, Toni, si ens hem deixat alguna cosa, si volies concretar o si volies afegir alguna cosa més de tot aquest estudi que feu? Bé, ja dic, hem d'incidir en el tema de la rehabilitació, que no, com he dit abans... Aprofitar l'oportunitat. Que no ha acabat de funcionar com semblava que havien de funcionar. Diguéssim, els fons europeus venen aquí, diguéssim, estem, que la Generalitat els gestiona, venen aquí per realment, per aquells edificis que realment no es... o que costava de rehabilitar-los, perquè val molts diners per posar-los al dia en temes d'eficiència energètica, doncs que s'ha fet aquests ajuts que ve del tema europeu, no s'acaben d'aprofitar. No s'acaben d'aprofitar. Hi ha moltes coses, jo dic que és un cúmul de circumstàncies que fa que la gent, poder per aquesta inseguretat pel temps, bàsicament també, perquè bueno, si nosaltres invertim aquí, quan ens pagaran això? En aquest cas, la Generalitat no dona unes dates com molt fiables. Tampoc ha passat allò tan maco que és a dir, ostres, jo ho he fet i ja ho he aconseguit i m'ho han pagat, no? Que saps, ai, com has tardat? Jo què sé, 2 anys a cobrar, vale? Perquè tens una dada. Però que dius, bueno, no sé, ara serà això, ara serà un any, ara serà un i mig. Aquestes coses que no hem acabat els expedients, els primers, no s'han acabat encara, molt pocs s'han acabat, doncs fa que realment la gent diu, jo m'espero, si això funciona, doncs... Doncs, però clar, crec que hem de tenir més confiança, en aquest cas, amb l'administració i amb tots plegats perquè això pugui tirar. Això s'ha allargat inclús el plaç per poder presentar, això és una dada que val la pena saber-ho, fins al 30 de juny. Vull dir que d'aquí estem, ara aquí a mig any, perquè la gent s'animi a poder presentar expedients d'aquests perquè realment gastem aquests diners que els tenim destinats per nosaltres. Però si no, els haurem de tornar. Això és una circumstància una mica estranya. Home, el temps tampoc està per arriscar-te gaire, jo ho entenc, però mica en mica hi ha molts paràmetres i grups per poder-ho fer, doncs buscar el que encaixa més, arreglar 4 finestres si convé, i menys tens uns ajuts molt importants per això, doncs val la pena. Jo crec que animar la gent que faci aquest tipus d'expedients perquè tot això pot funcionar molt bé. Molt bé, Toni, doncs moltíssimes gràcies per venir, per comentar-nos aquestes dades i, evidentment, doncs, subscriure aquesta crida, que a vegades doncs, ens queixem que no ens ho posen fàcil per rehabilitar i ara que hi ha les ajudes, doncs, si no les aprofitem, malament. En tot cas, aquesta és una mica la radiografia que ens mostra aquest estudi anual que fa el Col·legi de l'Arquitectura Tècnica de Girona i que, en aquest cas, el 2023 són especialment positives a la comarca del Pla de l'Estany.